Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El sindicat CESIF alerta de la falta de metges especialistes a la comarca. Els bombers de Gandia es proclamen campions de rescats d'accidents de trànsit. El sindicat CESIF ha alertat de la falta de facultatius especialistes a la comarca de la Safor i ha demanat que la gerència del Departament de Salut de Gandia insti la Conselleria de Sanitat a declarar de difícil cobertura aquestes places. La Central Sindical Independent i de Funcionaris ha assenyalat que existeix este problema en especialitats com cardiologia, radiodiagnòstic, neurologia, anatomia patològica o endocrinologia. Una denúncia del sindicat en la qual adverteixen que la necessitat de metges d'aquestes especialitats és palesa i reconeguda. De la mateixa manera, afegeixen des de CESIF que les condicions de treball i projecció professional en hospitals comarcals com el de Gandia són més desfavorables respecte a uns altres. Aquest sindicat recalca que aquesta carestia de facultatius especialistes que afegeixen es produeix de manera prolongada té una repercussió directa en la població. Una situació que per a CESIF provoca un augment de les llistes d'espera, afecta l'atenció primària i disminueix la qualitat assistencial. El Departament de Polítiques Saludables de Gandia està realitzant un mapeig per a localitzar nous actius saludables de la ciutat i han començat pels barris de Corea i el Raval. En concret, des del departament que dirigeix l'Edubina Gil, s'estan realitzant reunions amb veïns i entitats dels barris de Raval i Corea, tècnics municipals i personal sanitari per a localitzar actius saludables d'aquestes barriades. L'objectiu d'aquesta iniciativa és conèixer els recursos saludables d'aquestes barriades i al mateix temps saber quines millores necessiten aquestes zones, com comentava l'edil Lidovina Gil. Per tant, pues en aquest moment el que estem fent és fer un mapeig. Hem iniciat en dos barris, el barri de Raval i el barri de Corea, com a espai pilot, no? Com aquests programes que sempre fem, iniciem en dos barris, després continuem en altres, el mirar quines són els recursos que tenim en aquests espais. Els recursos tant per a fer activitat física, com a nivell urbanístic, com a nivell d'altres recursos que n'hi ha en el barri. La tècnica del Departament de Polítiques Saludables, Eva Maurí, comentava durant el programa En bones mans de Telesa que el següent pas és crear una guia que estarà disponible per a la ciutadania en la web de Smart City i també podrà ser utilitzada pel personal sanitari que podran prescriure aquests recursos als seus pacients. El següent pas serà plasmar tota aquesta informació en la web de la Smart City de Gandia, on hi haurà un plànol on la gent podrà identificar on es situen i seus actius, així com en la web que s'està fent de polítiques saludables. Perquè pensem que si la ciutadania no coneix aquells recursos que té al seu propi barri o a la pròpia ciutat, moltes vegades no s'empren. I així serà una manera de que sigui accessible per a tot el món i poder consultar-ho i saber on estan identificats. Una vegada més hem de felicitar l'equip de rescat del Parc de Bombers de Gandia, que ahir es proclamava campió de la 14a trobada interna de rescat en accidents de trànsit celebrat pel Consorci de Bombers de València en la localitat de Liliana. Aquest triomf convertia l'equip de Gandia en el representant del Consorci per a la pròxima trobada nacional que se celebrarà el mes de juny a Sevilla. No obstant això, per motius personals, els de Gandia han decidit no acudir a aquesta cita. Encara així, l'equip de Gandia continua rebent un premi darrere l'altre i ahir mateix rebien a Madrid el premi al protagonista de la Fundació Ponle Freno per haver-se proclamat l'any passat campions del món d'escarcel·lació. I és que l'equip de rescat d'accidents de trànsit del Parc de Bombers de Gandia no s'atura i encara que hagin decidit no acudir a la cita de Sevilla, tenen per davant diverses cites importants a França.
Un cap de setmana de festa prèvia de cara a la cursa de la Dona de Gandia. La plaça Prado acull des d'avui durant tot el dia de demà dissabte una fira Mercat Gandia molt especial, ja que cedeix el seu espai cobert per a la recollida de dorsals i samarretes per part de les dones inscrites. Estaran les zones ben diferenciades, segons les talles i si estan personalitzades o no les samarretes amb el nom de la corredora. Hem decidit tot el que són les samarretes personalitzades, la gent que ha volgut gravar el seu nom darrere, les donarem dins de Fira Mercat. I després les talles més menudes, la 4, 8, 12 i 16, també les donarem en la part d'enfront i això només serà talles personalitzades i talles menudes. I fora anirà tot el que és la talla més gran a partir de la S, la M, la L, en fi, 14 talles tenim. I durant els dos dies hi haurà diverses activitats en l'exterior, en la mateixa plaça Prado. Demà de matí tindrem també danses valencianes en el grup de danses la Delica de Gandia, tindrem també capoeira per la vesprada, tindrem també baix de la Casa d'Andalucía, tindrem també zumba amb Joana, tindrem també exhibició de patinatge en el club de patinatge de Daimús, o sigui que... Falten hores. Exacte, sí, tindrem que estar així pa tot. Recorden que podran seguir en directe la cursa de la Dona de Gandia diumenge a partir de les 10 i quart del matí, així en Telesafor. I per streaming, estiguen on estiguen, en el web telesafor.com. El candidat del PSOE a l'alcaldia de Gandia, José Manuel Prieto, acompanyat de Lídia Morán com a membre de la llista electoral, s'ha reunit amb representants del sector esportiu local i de clubs de la ciutat en la jornada Sempre amb l'Esport, organitzada pel PSBB PSOE de Gandia, que ha servit per establir les bases del programa de govern en matèria d'inversions esportives amb les que es presenta a les properes eleccions municipals. Prieto ha destacat l'aposta per l'esport com un eix fonamental en l'estratègia d'impulsar el que ha denominat la ciutat de la salut i el benestar, amb vinculacions referides al desenvolupament del polígon Sancho Llop i també amb el binomi que s'està impulsant de forma conjunta amb el turisme. Millors instal·lacions esportives i més grans, l'execució del nou pavelló Gandia Arena, així com l'ampliació del poliesportiu municipal, són alguns dels punts que s'han abordat en esta jornada. Anem a acabar el projecte d'obra i començar la licitació de les obres del pavelló Gandia Arena, una nova zona esportiva de referència de 7 milions i mig d'euros que ja tenim preparats per a tindre un pavelló de referència que ens podrà permetre campionats nacionals i internacionals i que els clubs cresquen en noves instal·lacions. Estem preparats també per a una ampliació del poliesportiu municipal amb un pla de reforma que el faça créixer cap a l'avinguda dels esports que se configurarà com a vial que separarà la zona actual de la nova zona, amb una nova zona d'aigües que ens permeta créixer i, per què no, que permeta que les actuals zones d'aigües se guanyen per a més i millors instal·lacions dels clubs esportius. Més Gandia continua amb propostes verdes i aposta per una connexió i mobilitat més sostenible. La candidata a l'alcaldia, Alicia Izquierdo, ha presentat aquest matí una de les iniciatives que des de la seva formació política volen impulsar. Parlem d'un carril bici per a connectar Gandia amb les urbanitzacions de Marxuquera. La candidata de Més Gandia ha detallat que, aprofitant el projecte de renaturalització del barranc de Beniopa, el carril bici eixiria des d'eixe parc en direcció a Marxuquera, just en el costat oposat on conclou l'actual via. El número 4 d'aquesta llista, Daniel Muñoz, ha comentat el greu problema de sinistralitat que existeix en la carretera que connecta la ciutat amb la zona d'aquest districte de muntanya i per això considera de major importància unir la ciutat i Marxuquera per un carril bici, de manera que queden completament connectades Gandia i Marxuquera. Ja que això va convertir-se en un gran parc i en una zona verda, tenia molta lògica que el fet de poder arribar fins ací, també la interconnexió verda al voltant de la ciutat, fora justament el que donarà inici a aquest carril bici cap a la zona de Marxuquera. El que pretenem ara és connectar aquell carril bici que està en la redonda que entra a l'ermita fins a Gandia. I ho fem per diversos motius, principalment perquè creguem que tots els nuclis urbans tenen que estar connectats amb la ciutat, tal conforme està la platja, i és un èxit absolut que el carril bici de la platja connecti amb el Grau. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent.
CaixaOntinyent ha patrocinat este informatiu.